La reestructuració de les empreses van haver-hi diferents elements importants. Un va ser acometre la introducció d'eines de gestió. Eines de gestió no és que no n'hi haguessin abans, evidentment, però eines modernes. Una tan bàsica com, per exemple, el pressupost com una eina de gestió. Durant els primers anys que jo vaig estar a TMB, i per raons perfectament explicables en el seu moment, el pressupost es definia sobre la marxa. I això no vol dir que fes malament, l'únic que la dificilíssima situació econòmica, una mica com ara, obligava a un sistema pressupostari complicat. La introducció del pressupost com una eina de gestió assumida des de cada una de les direccions, cada una de les unitats de treball, va ser un dels elements bàsic però important. Un altre element important dintre la reestructuració de TMB i que ha anat seguint i ha de seguir encara més és la descentralització. Ah. Estem parlant de l'any 97, per tant fa aproximadament 15 anys, les pensions, és a dir, els milers de pensionistes que tenien metro i autobusos, eren pagats cada mes pel compte de resultats. I què vol dir això? Vol dir que eren pagats pels diners que venien de la subvenció. Ah, i si hi havia algun problema, que no hi era, però hi podia haver estat, haguessin perillat les pensions. És per aquest motiu que la Comissió Europea i després l'Estat espanyol va dir, escolti, no, s'ha acabat. Les pensions dels treballadors no poden dependre de que l'empresari faci bé o malament les coses. Si hi ha uns compromisos de pensions, han d'estar garantits per fondos externs, han d'estar garantits per un pla de pensions. Aquesta va ser una tasca difícil, dura, dolorosa. Bé. A partir d'aquí, la part bona és que vam aconseguir, tots plegats, alguns per activa, altres per passiva, materialitzar un pla de pensions externalitzat que avui dona garanties, si els temps no canvien massa, donen garanties a que aquells pensionistes i tots els que des de l'any 97 fins ara s'han vingut jubilants i que estaven vigents el 97 puguin tenir garantida la pensió. Bueno, d'entrada, a mi m'agradaria haver canviat de ritme d'activitat, perquè estem parlant d'una jubilació, però d'una jubilació parcial, no? En un altre moment de l'entorn econòmic i institucional, no? A un li agradaria anar-se en el moment en què fa uns anys tot anava cap amunt, obríem línies, fèiem coses, i llavors un se'n va tranquil i content. Ara no és que me'n vagi, no és que me'n vagi. Per tant, és una nova etapa vital, sí, però que serà progressiva, espero que sigui progressiva. Espero encara durant uns anys seguir col·laborant en el món del transport públic, especialment TMB, almenys un parell d'anys, en temes de relacions internacionals, en temes de desenvolupament de negoci. Intentaré, durant aquesta nova etapa, primer que no sigui un canvi tan vital, sinó que sigui una evolució progressiva durant aquests dos anys. Intentaré col·laborar durant aquesta evolució progressiva amb la mesura en què es consideri oportú, sabent que quan un comença a retirar-se, s'ha de retirar. Tindrem més temps, especialment, perquè part de la meva família està en aquests moments treballant a fora del país, i en lloc d'anar-hi un cop cada 5 setmanes, a la millor hi podem anar-hi una mica més sovint i estar amb ells, i també potser buscar dintre de les inquietuds intel·lectuals, dintre d'aquest món incomprensible de l'economia, potser aprofundir en temes seria una de les coses que m'encantaria dedicar-m'hi, vull dir, amb una mica més de serenor, lluny d'aquest dia a dia que a vegades t'impedeix no centrar-te en determinats temes. A Barcelona, TMB és el que ens mou.